Valèria, on anem? Nova York. Si fa molt poc que ens coneixem, no? Ja, 2 mesos, tio. Potser sóc un boig, T'imagines? The famous places to visit are so many, so the guidebooks say. I told my grandpa I wouldn't miss on any, and we got just one day. Got to see the whole town, right from Yonkers on down. Què tal? In just one day. New York, New York, a wonderful town. The Bronx is up and the Battery down. Què és aquesta merda, Valèria? És una cosa que té pinta d'estar... Tremendo. Bon dia, són les 8 del matí Bon dia. i estem passejant per Central Park perquè la Valèria té jet lag. I a quina hora s'ha llevat? A les 5 o així. I de 5 a 8 És que a les... m'ha estat donant pel sac fins que m'he llevat i ja ho he aconseguit. I això és Central Park, tot verd, com podeu veure. Algú més a dir? Fa fred. We've sailed the seas that we've been the world over, been to Mandalay. We've seen the Sphinx and seen the cliffs of Dover, but we can safely say the most fabulous sight is New York in the light of the day. Our only day. New York, New York. Que farà America Great Again. Bon tio, no? Sí, m'encanta. People riding a hole in the ground. New York, New York. It's a wonderful. USA! Trump. USA! Trump. USA! Trump. Quin país estem, Valèria? Estats Units, la Per cuna què? de la pàtria. Què t'ho fa pensar? Pues perquè hi ha banderes a cada... Satin, so the fellas say. There's just one thing necessary in Manhattan. When you got just one day, gotta pick up a date, maybe 7 or 8 on your way. In just one day. New York, New York, a wonderful. El meu quadre preferit Quin és? és La nit estrellada de Van Gogh. I creus que el podràs veure? No, perquè hi ha moltíssima gent fent fotos Podràs i no el gaudir? podré gaudir. Fareu... It's a wonderful time. És que Com va? m'estressa, o sigui... Hola, És que però podràs? en sèrio, és que em posaré a plorar. Pujo a sobre? No. Primer dia que la Valèria prova de menjar amb uns palillos. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill. Que estic flipant, és com molt guai. Col·lega, Però és que hi ha molts inputs, llavors no saps on mirar, saps? Blues are melting away. I'll make a brand new... he comprat bolets, arròs, patates... I la Valèria, que és vegetariana, què s'ha comprat? Que no, però tot s'ha de dir... Com? Que tot s'ha de dir... No, Fèlix. Tot s'ha de dir que vaig dir que als Estats Units feia com una excepció, per Ai, tant... com que ho has dit, ja està. No pensis això, Valèria, desconnectant del procés? No, Aquí a Nova no. York? No. Bueno, és el primer dia que connectem. Bueno, que connecto. Hola. Aquí... Ara la Valèria fa veure que no està cansada, però... Com va? Corrent per Central Park? Va enfilant una escala al mur i ha acabat sent papallona fent l'amor als 4 vents. I què hi pot fer si s'enamora de la... Va ser construït... 1875, Quin objectiu? amb l'objectiu d'unir la ciutat de Nova York amb la ciutat de Brooklyn. Brooklyn no és una ciutat? Era una ciutat. Segur? S'enamora de l'altura i no es para a pensar en la caiguda. Veu bellesa a tot arreu i això es salva i això es cura. On estem? Chinatown. Què fas?
És un Vídeo. vídeo. Ah, vale, és molt gran.